quin plisar que t'ho ha fet la Pepi, això? Qui t'ho ha fet, Marc, això? Marc, Marc, expliques caient, pel cas d'estar, sisplau. Sí. Ara, toca parlar de la nostra secció. Ai, sí, Helena! Aquesta setmana parlarem de cosa estupenda, meravellosa, que ja està molt d'actualitat, que és l'estàtua del Franco. Ah! Com te quedes? Molt bé! Doncs molta atenció, perquè demà tindrem... Secció Polònia! I Helena! La Pepi, deixa no t'ho ha fet la Pepi, això?